Hola, molt bona vesprada. Com està? Nosaltres assistem a l'hotel RH Bairen, en l'espai de la platja de Gandia. Per què? Perquè estem de magasí. Sí, avui tornem a parlar de la Semana Santa de Gandia. No ens cansarem de fer-ho eh, i més per a recordar-los els diferents directes que podran veure a través de, de Telesafor. Eh, per exemple, eh, ja tenim la, la presentació del Passio, els altres directes, la processó de les Palmes, el Metge de Rams, dijous sant, les, les últimes mirades i precisament la Germandat d'avui Té una relació directa, no, directíssima, amb aquest acte, aquesta novetat que ens arribarà en dijous sant. Anem a parlar amb ells de seguida, però també avui tenim un segon contingut que no té res a veure amb la Setmana Santa. Anem a parlar amb una jove, ella és Maite Cerver i és campiona nacional de caracterització. Sí, eh, podem pensar que difícil és pintar sobre un llenç, sobre paper. Doncs bé, es pot imaginar lo difícil que pot ser encara més dibuixar sobre el cos, caracterització. Parlarem amb ella i veurem algun d'aquests fantàstics treballs que són obres d'art sobre el cos humà. Però anem per parts. La primera parada és la Setmana Santa de Gandia. Avui és el torn del Santíssimo Cristo yacente en la crucifixió. Ja saben, lligats completament amb la dolorosa, a més, les últimes mirades, novetat. Ens ho van a contar fins a on puguen contar-ho els convidats que ens acompanyen. Com a germà major, Ferran Frasquet. Ferran, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. I també Cambrera, ja he estat amb nosaltres en algun magasin abans d'aquest paró doble per el temps, per el mal temps i per la pandèmia. Amparo Morós, Cambrera, Amparo, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, deia jo que ja vas estar així, amb el teu permís, Ferran. Eh, Cristina, tu, el, Amparo, perdona, tu estàs de Cambrera. En principi des de eh, 2010, crec, però ahir sí. hi ha un acord entre cometes, eh, un detall per part de la Germandat, sí que no. Anem a posar el compte a zero i arranques comentant. sí, ja, arranque, sí ja, No, pues, eh, en el 2019 pues, va ploure, no van poder posicionar, només van fer el que és el trasllat de lo que és la iglesia de Sant José al Palau sí. i el dit Jaussons pues, no, no es va poder fer. Sí que van fer un bes a pies en mm. el Palau Ducal, en els regionaris, que va ser un èxit, només sí. ho esperàvem, i es va a omplir, i, uh, i, després ja pues, va vindre la pandèmia, ha treballat la pandèmia i uh, la germana va decidir pues, tornar-me a nombrar Cambrera. Cambrera, sí. que són quatre anys en la quatre mateixa anys. legislatura que el, que el germà, Fe Ferran, que el germà exacte. major. Sí, el germà eh, ara en parlarem, recordarem, que... recordarem aquests moments especials en el context de pandèmia que sí. va, vos va, fer viure la Setmana Santa d'una altra manera sí. diferent. Tal vegada en un major recogiment que viuen sí, en castellà. Sí. Eh Ferran tu el cambrer, Germà Major, perdó, des de el 2021, l'any passat va fer 21 sí, van oficial. Fer, van fer el canvi en plena pandèmia, el meu predecessor, Te mio Pastor, mm. és el que va traure de cambrera Amparo i la seva legislatura va acabar en el 2020. Ah. En l'exercici del 2020. La Setmana Santa no para no para, sí. no s'aplaça, es celebra sempre, siga d'una manera més interior, com l'han pogut viure en pandèmia, mm -hmm. o siga als carrers de la ciutat, però la, la Setmana Santa sempre es celebra. Entonces van continuar i en, i en mitat pandèmia van fer el canvi de germà major. Ah. També per a quatre anys, i va ser quan vam renovar Amparo com a cambrera, i a la legislatura de quatre anys anem els dos. Així és. Eh, el eh, groc mostassa, el negre, són els colors que vos identifiquen com a, com a germandat. Eh, fem referència a aquest diumenge de Rams, eh, que comentava abans Amparo, eh, que és una de les vostres particularitats com a, com a germandat. Comenteu-nos, des de Sant Josep fins al Palau Ducal, eh, està previst mantenir l'horari de les 9 i mitja. Comenteu-nos aquest moment particular vostre. Sí, nosaltres de, des de ja fa molts anys fem el trasllat perquè el nostre Crist, des del 2002 està en la parròquia de, de Sant Josep i eh, tots els diumenges de Rams a les 8 i mitja fem la missa de la nostra germandat on imposem mm. les insignies als nous cofrades i en acabar la missa fem el trasllat del Crist hasta la nostra seu canònica que és el Palau on estarà allí hasta el Dijous Sant que és quan eixim nosaltres. Un trasllat molt peculiar perquè eh, portem nosaltres mateixa el Cristo no, no ve la legió Uh -huh. el portem nosaltres a ombres, nosaltres i tota aquella persona de la ciutat, de la Setmana Santa, de fora de la Setmana Santa, que tinga gust de portar el Crist, pot apuntar-se a portar el Crist durant aquest trasllat. Uh -huh. eh, has dit, fes el dijous sant, eh, que arriba aquest moment, que ja hem parlat més, en més d'una ocasió i hi ha molta gana de, de veure esa, les últimes mirades que feu conjuntament amb la Dolorosa, eh, moment especial, no? una estrena, suposa que, que molt esperada i que el pille com a cambrera és tot un luxe. La veritat és que sí, que estic molt il·lusionat que arribi el dit Sant. No puc contar-te res perquè no sé res. <laughs> ja, ja, ja abans de que em preguntes, que sí, sabem no, que ho faràs. Exacte, no, no t'ho puc contar perquè ho porten... Bueno, no en secretisme, però sí que ho porten una miqueta pues, com a sorpresa, no? Sí. Sé que sé que té que ser espectacular i molt emotiu, sobretot. Mm -hmm. Molt emotiu. Eh, bueno, tu, Amparo, no pots contar-me res. Jo no sé si el germà major pot contar-me alguna cosa. Sí, bo, eh, jo no ho sé. Varem, estar i vam dedicar un magazín especial a aquest moment de la presentació de, en, el, en ese escenari, no, fantàstic, com és el el Palau Ducal, Vam poder poder eh disfrutar-ho íntegrament. allí estava el nostre company Enrique Enrique Bodí, eh, fent de de l'acte. Va ser un moment també molt molt emotiu i compartir-ho amb, amb tots els companys en aquesta presentació que ahí sí que va dir alguna coseta de les últimes mirades que poden recordar. Sí, bueno, eh algo sí que es pot dir, però sí que agrairien pues, que la gent s'acostara el dijous Santa a la plaça sí. a veure en el que tant han treballat i amb tanta il·lusió. Eh, com bé has dit, van fer un acte de presentació de un llibre explicatiu de de les últimes mirades, un llibre sí. que recordem que és un llibre solidari que tot mm. aquell que viguà pot encara mm, adquirir aquest llibre fent el donatiu que viguà que aquests donatius aniran per als franciscans i per a la ONG del nostre conciliari Global Món. Sí. I el passat dimecres, eh, dimecres, dia 23, també van fer una conferència al Palau eh, que la va fer el bisbe auxiliar de València, don Arturo Ros, també explicant el significat litúrgic d'aquest encontre que realitzarem el, pro, el, proper dijous sant. Un encontre, com bé ha dit, pues això, de, que hem estat treballant, durant tota la pandèmia les dues germandades perquè també es va quedar a les portes d'estrenar-se i eh i bueno, en la pandèmia han començat a eixir idees noves, han estat fent algun canvi i moltes ganes de treure'l lo al carrer. Ah. Serà la finalització de les dos processos, tant de la sí. Mare de Déu dels Dolors com la nostra i eh, i allí pues bueno, tindrem tres parts, que seran les entrades de les imatges, l'oració i la part final de les últimes mirades. Tot això eh, tindrà aquest escenari últim de la plaça de la plaça Montjor, i això des del Palau Ducal, uh -huh. eh, i aquest és un dels directes que, que farem, eh, serà el tercer directe d'esta Setmana Santa, després de la, la presentació del passió de la processó de Palmes de Domenys de Rams, aquestes les últimes mirades eh, que anem a viure en directe, així, en eh, Telesafor, Eh, a les 10 i 20 o així està previst que comence tot? A les, de, a les 10 i 20, a veure, la processó de la Dolorosa eixirà a les 10 de la nit. Uh -huh. Nosaltres a les 10 i 20, una coseta així, i a la finalització de les dues, que està prevista a les 11 i mitja, uh -huh. arribarem les dues processons a la plaça major, cada una per una part, i ahir començarà el, el transcurs de l'acte. Així és. I sí que hem de dir que, bueno, a aquesta casa molt agraïts per estar sempre recolzant-nos, ja no en els actes de la pròpia Setmana Santa Dí, sinó tot el, durant tot l'any, el, el concert de, que vam fer sí. solidari, mm. que vau retransmetre en directe també, i simplement donar-vos les gràcies per tot això. Mm. No, és un plaer, jo crec que, que hem d'estar a l'altura de, de, del, del valor que té la Setmana Santa de Gandia, a més els reconeixements que també en un any continueu celebrant, ja va de, de bo no? la, el reconeixement de la Setmana Santa, Eh, les últimes mirades és un dels moments nous de, de, que vos implica a vosaltres en la Setmana Santa de Gandia però jo no sé, Amparo eh, de tot, de tots els dies grans de la, de la Setmana Santa com a cambrera eh, moment o no es pot triar un moment especial ah, pense o tal vegada sigues pense, pense que no es pot triar però clar, jo només he disfrutat el que és el trasllat doncs l'altre estic pendent mm. eh, Des de quan en la, en la germandat? Amparo, des de quan es formes part de la germandat? Des del 2018. Des del 2018 estàs sí. en la germandat? Sí. Ve per amistat? Eh, sí. Per, amistat, per persones sí. conegudes? La meva germana va ser eh, anteriorment cambrera també. Ja hi tens que estar. Ahí, ahí I el teu cas, eh, Ferran, tu en la germandat? Jo formo part de la germandat des del 2019. Ah. 2019, eh perdona, 2000, perdó, 2009, 2010. Na no, va dir que s'ho no, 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 eh, recents 2009, en la germandat. 2010 i el 2011 ja va ja vaig poder viure també un moment gran que era el 25 aniversari ah. d'esta germandat i també pues moments molt molt bonics. Mm -hmm. A mi sempre també m'agrada fer referència al tema de la imagineria, eh parlem del, de la vostra eh, de la vostra imatge del Santísimo Cristo yacente de la Crucifixió, eh, que és obra de Ricardo Rico. Eh, la veritat és que som, som afortunats no? en, el, en el valor de, de la imagineria de la Setmana Santa de, de Gandia, gràcies a, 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 a les, a la vostra i a, la resta, i a les altres d'aquestes germandats. Sí, la imagineria de la Setmana Santa de Gandia n'hi ha molta varietat, molts, molts escultors de renom i, i són obres d'art, perquè sí. són obres d'art bellíssimes. Mm. En el cas nostre, és una de les imatges més joves des de la Setmana Santa, és una talla del 2002 de l'escultor Ricardo Rico, com bé has dit, que és, eh, és Gandhià i, i molt contents, molt contents. Sí que és de veres que al ser una germandat tan jove, pues, també en un principi així en el Crist que, que té la nostra seu canònica en el Palau uh -huh. i ja quan la germandat ja es va sentar i va poder adquirir la seva pròpia imatge, pues, van fer el CRIS que, que tenim a dia d'avui. Ah. Bueno, eh, com estem en tornat a comprovar que vosaltres també, eh, com pràcticament la majoria de les germandats, heu aprofitat aquests parors d'aquest últim any per, a, per a anar treballant. Eh, M'acabes de comentar abans que heu fet alguns canvis no, en les últimes mirades per enriquir aquesta novetat que ens arriba amb la Setmana Santa. Doncs bé, se s'esgota el temps. Eh, moltíssimes gràcies eh, i gana, no? Amparo de Chafar el, el carrer. Ganes, eh, convidem a la gent no? que, que vos acompanye, bé siga sí, sí, eh, sí. físicament acudint a per els carrers per a on prosocioneu o a través de, de Telesafor, perquè no s'ho poden perdre, no? Per supost que no. Mm. Estan tots invitats. Perfecte. Pues moltíssimes gràcies, Amparo Amorós, com a cambrera, Ferran Frasquet, com a germà major del Santíssimo Cristo Iacente en la Crucifixió, eh, a disfrutar-ho i hi estarem nosaltres per a, a contar-ho i compartir-ho amb tots vosaltres. Gràcies a vosaltres. Moltíssimes gràcies, gràcies a vosaltres. Bueno, per cert, vau dir, han recordat el, el concert de la Legió, Satisfets amb el... perquè no hem d'oblidar que va, era un concert solidari. solidari. En aquesta línia d'acció social vostra eh, va donar bon resultat el, sí, sí. el concert. Sí, molt bon resultat, la gent contentíssima, molta gent preguntant que quan el tornarem a fer, <laughs> i, i de veres que molt molt contents i molt satisfets. Home, això de tornar ho a fer és complicat, no? Juntar... <laughs> a, a les dues entitats és complicat. És molt complicat, sí. és molt complicat, mm. portàvem molt de temps darrere d'això, són moltes crides per telèfon, molts sí. viatges i, i costa, però bueno, molt contents i molt satisfets mm. del resultat. Ahir està ja, forma part de la vostra història com a germandat, aquest fantàstic concert. Gràcies. Fins una pròxima. Gràcies. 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 I ara sí, ja vist, el Santíssimo Cristo i en la Crucifixió una de les 18 germandats eh, que, pues, que fan gran la Setmana Santa de Gandia. Posem el punt i seguit parlem amb tota una campiona nacional, la tenim així a la nostra terra, campiona nacional de caracterització. Parlem amb ella. Seguim ací en l'hotel RH Bairet, en l'espai de la platja de Gandia, i seguim en el test de Magazine. Anem a parlar ara de caracterització. Estan, anem a parlar de maquillatge, però també, per exemple, el que estan veient. Es diu picar pèl i es tracta de un per un ficar el pèl per aconseguir un personatge. I, evidentment, també maquillatge. Maquillatge, per exemple, de tot el cos. Estan veient ara mateixa el treball que ha fet que la nostra convidada hagi aconseguit el primer premi en el Campionat Nacional de Caracterització que se celebra a la ciutat d'Alacant. Crida l'atenció, veritat, segur que darrere hi ha un bon treball, molt de treball per aconseguir aquestes caracteritzacions. I són obra, i van, anem a veure, molts treballs més, de la persona que ens acompanya, Maite Cerver. Maite, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bé, bueno, eh, d'ací, de, de de la nostra comarca, tan proper que és de Pego, eh, enhorabona, Maite. Anem a veure, perquè s'has passat eh, algunes fotografies uh -huh. de treballs teus, hem vist ja el primer premi de la darrera edició, però no és l'únic, eh, en veurem més. Però la primera pregunta, eh, per què acabes tu interessant per aquest món de la caracterització i ja comences a agarrar alguna de formació. Per què? Bé, bueno, sempre m'ha agradat el que és el tema de la pintura, maquillatge, lo que el que és el modelar, l'art artístic, el món artístic. Uh -huh. I uh, un dia per internet pues, vaig veure que en una acadèmia es feien, per exemple, l'Acadèmia Loles Brito es feia sí. lo que és un curs de caracterització i uh, i em va llamar l'atenció i em vaig apuntar. I, I... va començar tot? Pues, realment sempre ha estat la idea de... Com sempre m'agrada, però no estava ben definit exactament el que, el que volia perquè no tenia idea del que era el món. Sí. I quan ho vaig provar que vaig anar i vaig fer el curs dic això és el meu. Clar, I tu ja la primera experiència teua en aquesta competitivitat és uh -huh. en el 2018 que ja presentes aquest sí. campionat nacional i la primera vegada, i crec que aconseguisses el primer premi. Sí, el primer. Suposa que la primera sorpresa series tu, o ja, ja sabies mirant la resta de treballs que tenies? Bueno, fas una idea de lo que, de lo que n'hi ha, pues, el fas una idea, però sempre està el dubte, perquè mm. no saps mai tampoc el jurat que és el que valora i el que, el claro. que els agrada. Estem veient imatges, eh, la reina de, la, de les tinieblas sí. va ser aquest treball del 2018, mm -hmm. eh, primer modelatge, després el resultat, com, per què vas decidir este, este treball que estem, que estem veient i, per exemple, molt de temps per aconseguir-lo? Es fa en mesos, perquè sempre combina el que és el treball, casa, xiquets, entonces sí. <laughs> el fet és que pues, vaig fent-lo pues, cada moment que tinc una, un ratet, pues, vaig, a vaig fent vas, aprofitant. Sí. I comentes perquè primer veiem el eh, que és modelatge, no? Uh -huh. que són la, la, el que serà la forma de, de, la, de la cara. Sí, és en plastilina, una plastilina ah. especial FX, a dret de a dreta per a lo que són fer la caracterització. Bueno, I veient el resultat final, tu agafes referències, no sé, còmics, no, veure... en pel·lícules... Imagine un personatge i vaig ja, doncs, dient, a veure, la cara, la vull casina, doncs, segons vull la cara, doncs, ja li comencé a col·locar el que són els complements i el vestuari i tot és imaginació. Huh? També hi ha que dir que en el que són els concursos sempre va un equip, porta el meu sí. equip de maquilladores també perquè són moltes hores i molta feina i necessite pues, doncs, Ajuda, també. Tens plena confiança no? en el teu sí, equip. Sí, sí. Feu un bon equip, això és, sí. es nota per aquest primer premi. Sí. Després, el 2020, tornes a presentar-te amb un treball completament diferent, sí. que on també introduïixes una passió teua, uh -huh. eh, que també és el, el cristal. Uh -huh. eh, comentes, perquè així veiem flors fetes de silicona amb cristall, uh -huh. eh, treballant en tot el, tot el cos i treballant minuciosament flor per flor. Lo del cristall, que era per a, per complicar-te la, la vida, no? Sí, un poquet, sí, però volia el que era la... innovar. Trobava que la, la silicona també oh, la silicona també es podia combinar en vidre i el, la caracterització no sols també tenia que ser efectes d'estos així terrorífics, sinó alguna preciós, no? Sí. La Fada del Bosc és la el personatge que vares crear per a aquest concurs del 2020. Mm. Eh, la veritat és que no vares deixar detall per eh per fer, per exemple, veiem a la part baixa de les cames aquests cristalls que formen els pètals. Uh -huh. no, com en comentaves abans que estan tallats de manera especial que donen aquest efecte que pareix que estiguin incrustats en la, sí, en la pell. Sí, l'efecte era, la idea era això, que els pètals de cristalls, que estan tallats en màquina perquè am, és molt difícil de donar-los la forma del pètal, sí. entonces la idea era que estiguessin la forma que estigueren incrustes de la pell. I és que mm. porta ella al el cos són eh, flors fetes en el mateix procés que es fa les pròtesis en la cara, sí. estan fetes les flors eixes i el ramatge idem de lo mismo i, Com. és, i està combinat el que és la silicona en petals de cristals, però això estan tallats en mà. Mm -hmm. eh, de fet, eh, també en vídeo artístic, també tens el teu, els, teus, eh, els teus treballs, eh, que es nota no? que, que t'agrada donar-li forma a crear. Sí. M'agraden les coses de cinema més minúcies. En què porta feina, jo disfruto. Així d'aix. Bé, volies més i al 2022, sí. enguany, en guany, tornes mm. a acudir i t'emportes el primer premi amb la gàrgola Ezra, sí. és el nom del personatge. Sí. Comenta'm com treballes aquest personatge, que també veiem el, en la cara la com comença la silicona sí, eh? a donar forma a la barbilla també per acabar creant un monstre fantàstic. Sí, la gàrgola va ser... Pues... Tenia idea de fer un personatge que portara cuernos, que portara les pesunyes també m'agradaven, les ales també, vaig veure unes ales, dic, uf, si fera un personatge en unes ales, jo dic, doncs pues, l'únic personatge que pot portar totes aquestes coses és una gàrgola. Mm. I eh, vaig decidir a fer-la. Porta el que és tot, està fet a mà, els cuernos, la dentadura, que també és un procés de, de caracterització, el vestuari, com per exemple l'armadura, les sí. pesunyes, les munyiqueres, tot està fet a mà. I les ales, per supòsit, també. Supose que bueno, supose, no, es veu que és un treball completament creatiu, eh, que no n'hi ha límit, no? No, a veure, la la imaginació me se dispara i ja, ja, ja ho jo. Eh, seguim amb més treballs teus, perquè no vull que es quede ningú eh, si posar posat damunt de la taula per a completar-ho, per a, completar per a disfrutar No? Uh -huh. Eh, després tu també volies anar un poc més enllà, no? anar ampliant aquesta uh -huh. formació. Un curs de fictici realista uh -huh. eh, per fer una còpia exacta d'alguna part de la, del cos i, i no una còpia de la teua mà. Sí, el curs, l'exemple era que ens una còpia de la mà de cada un i, i després la tenien que maquillar i així és el resultat de, de la meva mà. Mm. eh, fantàstic, estem veient eh, els treballs, així dels personatges eh, sí. coneguts eh, que també t'has decidit per ells, no? Sí, això és el sombrerero de, de la pel·lícula Alicia en el País de les sí. Meravilles que també està tot fet a mà, també, el sombrero i tot, intenta fer cada detall d'alguna foto que veig, intenta copiar-ho exactament al mil·límetre. Mm -hmm. Fantàstic, i després veiem també un, un poc més... Eh... Es con dance este personaje. Sí, ella es como... le digo la novia de It. <laughs> del payaso It. Bueno, y claro, Salvador Dalí. No podía faltar Salvador sí. Dalí. Que cree que eh, el vídeo de, de. Yo a principio de ella. Eh, yo, bueno, es un injerto, pero en ella es, es picar pel. Sí. este ¿Ese vídeo es de, del personaje de, de Dalí? Sí, ese es de Dalí. Dalí va a ser una caracterización que va a ser un repte para mí. perquè Dalí és un personatge molt, molt famós en el qual la gent el, el reconeix el, sí. de major. Quan ella era famós, sí. que tenia les seues poses, la seva mirada, les seues fraccions molt molt típiques d'ell, però de jove no solen conèixer-lo molt. Clar. Entonces era un poc i vaig voler fer-lo d'aquesta manera. Mm. Eh, però clar, picar pèl, pèl a pèl. Sí, també. És costós? Sí, era eh, la sella, pot ser el bigot, les patilles, tot és pelet a pelet, introduint-lo dins de la silicona en un punxó. Mm. -hmm. Bueno, eh, dona, dona moltes possibilitats, clar, evidentment, eh, és un treball eh, que s'aplica en el món del, del cinema, mm -hmm. la caracterització. No t'importaria? No. dedicar-te a aquest sector del, del cinema? A mi m'agradaria, sí. Ah, T'has plantejat, no sé, eh, anar-te un poc més, més enllà, un altre, un altre, a un altre lloc, no sé. Ese món m'encanta, Siga o sigui ve un taller de, de caracterització, bé siga l'art de les falles també és sí. per a mi admirable perquè ah. forma part de de l'art, i més com a valenciana que sóc també. Sí, evidentment. Bé, bueno, i, i, i també tenim imatges del, del que es pot fer amb, amb un bon maquillatge. Sí. Eh, com és eh, complir uns quants anys de repent, eh, uh -huh. eh, veiem el, el canvi i, i també no? es pot eh, fer aquesta caracterització afegint edat. Sí, ahir n'hi ha dues fotos, uh -huh. una és en en silicona, en lo que és la pròtesis de silicona uh -huh. i després es pot fer també lo que és sols en maquillatge, lo sí. que és en sombres i maquillatge, es pot fer perfectament lo que és una un embelliment. Mm -hmm. Eh, sembla fàcil, però no deu ser eh, qüestió meticulós. de és de paciència, treball detallista. Sí, al detall. Eh, fantàstic que eh, doncs bé, veu, eh, Maite, jo no sé si si alguna persona no sé, que, que es poguera dedicar al món del cinema, al món de, de, de la interpretació, alguna productora, eh, digui, pues, ostres, m'agrada el treball d'esta xica. Jo no sé, el poden trobar en les xarxes socials? Sí, com a fantasia púrpura. Fantasia púrpura. Mm -hmm. Estàs en les xarxes socials com a, com a tal? Sí, en Facebook, Instagram també. Perfecte. Doncs mm -hmm. pues fantasia púrpura. Ahí queda mm -hmm. fet el, el CJ d'aquest treball. Maite, moltíssimes gràcies. Ha estat un plaer conèixer el teu, el teu treball, aquestes obres d'art, i, i veure que, que, que és una passió. Perquè és una passió, sí, en definitiva. Per a mi sí. Per a mi sí, I sí continuarà, és, eh? suposo. Hombre, per suposta. Perfecte. Maite Cerver, moltíssimes gràcies. Fantasia Púrpura. Gràcies. Fins una pròxima. A tu. A Posem nosaltres ja el punt i final. Ja han conegut Maite Cerver, Fantasia Púrpura, en les xarxes socials. Eh, he fet una mostra del treball fantàstic eh, que fa esta, esta jove. Si és que, amb ella, posem el punt i final a este magazine. Gràcies per estar ahí, per acompanyar-nos i si tenen ganes de més, ja saben on trobar-nos així, en Telesafort.